Juntes podem aturar aquests pressupostos de misèria. Els pressupostos de l'austeritat, del cinisme, de les prebendes, els pressupostos de les privatitzacions, els pressupostos de la precarietat, els pressupostos dels qui han decidit que ja ha arribat l'hora de vendre-se'ns. Juntes podem prendre el carrer. Dir ben alt que no volem socialitzar un deute privat. Dir ben clar que no volem pagar un deute il·legítim. Un deute que no és nostre. Que nosaltres no hem generat. Cap dèficit imposat no mereix la nostra vida. Cap subordinació als interessos dels cleptòcrates i els seus bancs no mereix el nostre patiment. Juntes podem retrobar-nos, mirar-nos als ulls, caminar de costat, una al costat de l'altra, colze a colze, braç a braç. Des de la solidaritat, des del suport mutu, des del convenciment que és col·lectivament que trencarem aquesta espiral de violència, que és des del comú que superarem l'aïllament que ens empetiteix, que ens deixa sense feina i sense casa, que ens estigmatitza amb la pobresa, que ens vol esporuguides i submises, que ens vol resignades i obedients. Juntes podem demostrar que sí que podem i que hi ha alternatives a la crisi, al frau, a l'espoli, al robatori organitzat. Juntes podem plantar cara a la troica i als governs obedients. Juntes podem defensar la nostra educació pública, la sanitat, la cultura, les pensions i totes les prestacions més bàsiques, perquè són nostres i ningú no té cap dret a retallar-les, a privatitzar-les. Ningú no està legitimat per vendre-les ni per posar-les a subhasta al millor postor. Juntes podem demostrar que la democràcia no és votar cada 4 anys, que la democràcia és un estat permanent d'intervenció política. Juntes podem iniciar un procés de ruptura. Podem destituir aquest règim pensat i sostingut per aquells qui més tenen. Pels qui s'estan enriquint gràcies a la crisi que ells han ideat i provocat. Pels qui fan negoci amb el nostre dolor i poc els importa que ho estiguem perdent tot, perquè són insensibles. Juntes podem reconèixer-nos, trobar-nos, ajudar-nos. Juntes podem superar la por. Juntes podem omplir les viles, pobles i ciutats d'esperança, contraposant allò que ens imposen amb allò que volem realment. Fent que la indignació i el rebuig es manifestin. Fent que mai més no puguin afirmar que no hi ha cap altra opció possible, que la conformitat s'imposa i que el rebuig no és majoritari. Juntes podem aconseguir-ho tot. Juntes podem guanyar. Juntes som molt fortes. Juntes podem. Només depèn de nosaltres. Ocupem el Parlament. Juntes podem.